Primer de tot, moltes gràcies al senyor Josep Xavier Hernández i al senyor Enric Vendrell per la invitació a participar en aquesta presentació. Com us podeu imaginar, parlar dels temes que ens apassionen no és mai una obligació, sinó al contrari, és una passió, i per això miraré de moderar-me en aquest sentit, perquè el senyor Vendrell ja em coneix, quan parlo d'aquests temes tendeixo a entusiasmar-me. Se'm va demanar de presentar-vos bàsicament la gènesi i estructura d'aquest document, la diversitat religiosa a les societats obertes, que trobareu també online, ara està traduït a l'anglès també, la qual cosa, i al castellà, la qual cosa també permet una difusió més ampla. I voldria, en aquest sentit, començar, com que jo sóc Géminis, llavors tinc aquesta dualitat, no, diuen els especialistes en el tema. Jo vinc del món de la història de les religions, que va ser el meu primer amor, i vinc del món de la comunicació, del periodisme, o sigui, faig les dues coses. Llavors, vull començar amb la part de la comunicació, explicant-vos una història, que és el que fem els periodistes, explicar històries. Doncs vull explicar-vos una experiència molt personal que crec que pot ajudar-nos a entendre la filosofia que hi ha darrere d'aquest document que presentem avui. Jo em vaig educar a Anglaterra, vaig viure molts anys a Anglaterra i estudiava a un col·legi a Londres en el qual, tot i ser d'inspiració catòlica, d'inspiració no tenia cap implicació des del punt de vista pràctic, tenia companys que eren bahai, hinduistes, jueus, sikh, budistes, protestants de tota mena. La meva primera nòvia va ser una hinduista, guapíssima per cert, amb la qual no em vaig poder casar perquè ja estava compromesa amb un noi de Bombai. Això va ser el primer cop interreligiós que vaig tenir. La seva mare em va dir, mira, Andrew, com deien allà, t'estimem molt, però tu no et podràs casar amb ella perquè ella des de petita està compromesa amb un noi de Mumbai, com fem a la nostra tradició. I jo vaig començar, ostres, jo, durilla la cosa, no? El meu millor amic era un jueu ortodox, ara és professor a Jerusalem, però ortodox, és a dir, anava amb els rínxols i tot com fan els ortodoxos. A més de ser una persona simpatiquíssima, era un gran narrador. Fèiem un joc, explicat en alguna ocasió, que era explicar-nos històries. Cadascú deia tres paraules i l'altre havia d'explicar una història a partir d'aquí. I el punyetero sempre guanyava. Clar, i ell em deia, no, és que no em guanyaràs mai, perquè nosaltres els jueus les històries les portem a dintre. Nosaltres aprenem les coses per mitjà d'històries. El bully del grup, el del bullying, era un sikh. Sabeu el sikh, els que porta el gorro aquí negre? Per això quan veig un sikh ja m'entra la tremolor, perquè era com, no era dolent, però era el que sempre introduïa la nota discordant quan havia alguna cosa. Però tot això us ho explico perquè la meva inserció natural en aquest context d'aquest col·legi, d'aquesta institució educativa, era que la tradició religiosa que havia darrere cadascun dels membres d'aquest grup en realitat no era la cosa més important. La cosa més important era el fet que dintre d'aquesta institució convivíem, apreníem, i la mateixa institució vetllava perquè cap de nosaltres en qualsevol moment poguéssim fer broma o riure o fins i tot ridiculitzar públicament el que creien o feien els altres, que fins i tot es notava físicament per la forma com vestien alguns d'ells. I això no ens ho explicaven directament, simplement ho veiem a la pràctica. El fet de que hi hagués aquesta
pluralitat de gent de diverses cultures, doncs semblava que un fet positiu. Però no només això, una de les coses que agraeixo més a aquest col·legi on vaig poder estudiar és que, a més d'aquesta vetllar per aquesta convivència i respecte per les idees dels altres, feien sovint a classe, quan parlaven fins i tot de matemàtiques o de geografia o d'història, que els mateixos companys parlessin d'aspectes de la història, la geografia o les aportacions a la ciència de la gent de les seves tradicions religioses. La qual cosa, sense voler, implicava que els que hi estudiàvem ens anàvem amarant de formes molt diferents d'entendre el món, però que no necessàriament eren contradictòries. Aquesta experiència va ser molt feliç, menys l'experiència amb la meva exnòvia, que no va ser massa feliç, però per aquest sentit que us explico va ser molt. Però us explico això en contrast amb una altra experiència, que no vull dir que fos negativa, però que va ser un gran contrast. Al cap d'uns anys, quan vaig començar a estudiar història de les religions, vaig anar a estudiar a Roma, on es troben de les millors facultats per estudiar aquesta temàtica. La institució, la universitat on estudiava, una universitat catòlica, com la majoria de les universitats romanes. I aquí, la gran majoria dels que hi estàvem, o que estudiàvem, érem, us estic parlant dels anys 80, començaments dels 90, érem catòlics. Però recordo que en aquell moment van venir dues noies musulmanes i un senyor, que no era tan noi, un senyor jueu a estudiar. I des del punt de vista institucional, la reacció era molt diferent de la que jo havia viscut al Col·legi d'Anglaterra que us explicava abans. Les noies musulmanes eren excepcions i el noi jueu era una excepció. Bueno, el senyor jueu era també... Sí, una... sí, no. S'ha d'obrir. Aquí estan sentint la conferència al costat, per tant, no, s'estalviem la... haver-les de seguir totes dues. No, doncs us deia això, era una situació diferent. Les noies musulmanes representaven com una excepció, el senyor jueu també, i es veia com una cosa, diguem-ne, estranya, no? Fins i tot alguns professors deien no diguis això perquè potser s'ofendrà la musulmana o potser s'ofendrà el jueu. Sí que fa res, perquè aquí s'ha engegat també aquí i aquí hi ha el 2. Sí. El 2 hauria de funcionar. Sí, sí, per què no va ara? Ah, molt bé. S'ha acoplat, molt bé. Doncs farem el millor. Sí, sí, no va. Això té que venir en Jou. Té que venir el Jou, si no, no anirà pas. És un problema de comunicació, per exemple. Aquí tenim dos missatges al mateix temps que es fusionen i no... El resultat és caòtic, sí. Però bueno, o sigui, us deia això perquè en aquest sentit no ho dic sense cap ànim de jutjar les institucions i tot això, però són dues situacions de la meva experiència personal que m'han marcat i en gran part han portat a que em dediqui a aquest tipus de temàtiques, on per un costat, l'exemple d'Anglaterra, un col·legi, un centre educatiu, on el tema de no només la tolerància, com deia el senyor Venderell abans, sinó de el reconeixement d'aquesta aportació positiva del passat històric de la gent que provenia de tradicions religioses diferents. Molts d'ells havien nascut ja a Anglaterra, no eren tampoc immigrants, però mantenien aquesta identitat, es presentava com una riquesa. I una altra experiència on aquesta pluralitat es presentava com una excepció, com una situació d'excepció. Us explico això perquè una mica el que passa, o la filosofia que hi ha al darrere d'aquest document va en aquesta línia. És una opció que es va prendre entre el Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa de decidir o veure, òbviament amb l'ajut del director general, però que ens dona, entre altres coses, és a dir, una gran llibertat, cosa que diu molt a favor seu, i espero que algun dia no se n'hagi de penedir, però ens dona una gran llibertat, no ens donen cap mena de directiva. I voldria començar per parlar del document
demanant-vos, tingueu al cap aquest exemple que us he donat, ja hi tornarem, però explicar-vos una mica com funciona el Consell Assessor, perquè un amic meu, molt simpàtic, em deia un dia, però això és com una secta, no? O sigui, us reuniu allà i preneu decisions, i no té res d'això. Més aviat és com un aprenentatge. Som 11 persones sota la guia del doctor Francesc Torralba, que tenim àrees d'especialització molt diferents. La doctora Areces en l'àmbit del dret, el Lluís Duc en l'àmbit de l'antropologia, el doctor Torralba en l'àrea de la filosofia, molta gent, alguns especialitzats en l'islam. En el meu cas, jo estic entre la part de la història i la part de la comunicació, sempre estic dient sobretot que s'entengui, que quedi clar, perquè la part comunicativa surt aquí també, també. I no és sempre fàcil que ens entenem, o primer que ens escoltem els uns als altres, i per un altre costat que ens entenem. Però fem aquest esforç de posar en comú les nostres idees, fins i tot algunes que es contradiuen, i intentar arribar a un consens de cara a produir una reflexió que després passa a ser el document que sigui positiva. I en aquest sentit, quan ens vàrem reunir per treballar sobre aquest document, la idea a la qual vam arribar tots, em sembla que no hi havia cap excepció, era que aquest primer document havia de marcar una pauta. Una pauta no podia ser molt específic, no s'havia de centrar en una temàtica molt específica, sinó que hauria de marcar una pauta, si voleu, una filosofia de la metodologia del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa. Llavors, el treball, la manera com treballem és que el document, o la base del document, el redacta redactora. En aquest cas va ser la doctora de Bottom, és sociòloga, i aquest document li diem el document màrtir, perquè un cop es fa, la resta, així com dolents de la pel·lícula, això no, això s'ha de canviar, això s'ha d'afegir, això s'ha de treure, i cadascú diu la seva, això li diem el document màrtir. Però a partir d'aquí es va treballant els continguts, les parts, el que cal treure, el que cal afegir, el que cal polir. També, òbviament, no tots som experts en totes les temàtiques, per tant, en aquest sentit ens complementem molt. Hi ha apropaments molt més teorètics, molt meta, diguem-ne, pràctics, per dir-ho així, que tendrien a una reflexió gairebé filosòfica o metafísica, i d'altres apropaments tremendament pragmàtics que apunten més als aspectes més socials, etc, etc. Però aquesta mateixa pluralitat del Consell, us confesso que és una grandíssima riquesa. Jo us puc dir que de les diverses comissions i grups dels quals formo part com a acadèmic, tant aquí a Catalunya com a Itàlia, com a Teheran o Anglaterra, potser el Consell Assessor és l'àmbit en el qual n'he après més. No només per la talla dels col·legues amb els quals tinc l'honor de compartir aquesta taula, sinó per les reflexions que s'arriben a fer i les consideracions múltiples, o sigui, des de perspectives molt diferents i, com deia, de vegades no necessàriament harmòniques, que es fan de les diverses qüestions que hem d'afrontar. Però, dit això, anem a veure, intentaré explicar-vos una mica el context del document i l'estructura del mateix document. Us donava l'exemple d'aquestes dues experiències meves a nivell educatiu, a Anglaterra i a Roma, perquè una mica el que el document presenta al darrere, o l'opció que es va discutir al començament, era aquesta: quina manera es presenta el fet religiós i el fet del pluralisme religiós, com una riquesa o com una situació d'excepció. És a dir, i això és el que bàsicament
es desenvolupa en la segona part del document. Jo crec que des del punt de vista estructural el document té quatre parts. La primera i l'última són la introducció i les conclusions, però les dues grans parts del cos del document, una és el que podríem dir el marc referencial de tot el que diu el document, seria els primers tres capítols, i un altre gran bloc és de caire més pràctic, és el tema de la gestió de la diversitat religiosa a Catalunya, que va del capítol 4 al capítol 6 amb les recomanacions d'ordre pràctic. En aquesta part de marc referencial es va plantejar això, de quina manera entenem el pluralisme i de quina manera el presentem com un valor positiu. I en aquest sentit la primera reflexió que vam fer era la manera d'entendre el creixement del pluralisme religiós a Catalunya. Molt sovint els que estem ficats en aquesta temàtica sentim a dir, i això estic segur que el senyor Vendrell ho pot confirmar molt més que jo, sentim a dir que la pluralitat religiosa ve de la immigració, que és a causa de la immigració, doncs ja ha canviat. Si no haguessin immigrants, la cosa no hauria canviat. I això no és veritat. El pluralisme religiós que ens trobem actualment a Catalunya prové, sí, és veritat, en part perquè hi ha persones que pertanyen a altres cultures que per diversos motius ara viuen i conviuen amb nosaltres, i el seu rerefons cultural i la seva religió és diferent del cristianisme, que més o menys ha estat la tradició religiosa més present a Catalunya. Però també hem de tenir present que aquest canvi es deu a un canvi dintre de la nostra societat mateixa. És a dir, el canvi de la sensibilitat religiosa dintre del context de les societats contemporànies, i Catalunya no és pas una excepció, implica que moltes persones han optat o bé per no tenir absolutament cap confessió religiosa, la qual cosa no vol dir que no siguin persones religioses, és a dir, abandonen la institució religiosa. Diuen, jo no vull ser considerat o catòlic, o no vull ser considerat protestant o musulmà, o el que sigui. I aquesta renúncia a la institució no significa que hagin renunciat a una espiritualitat, és a dir, a la recerca d'una vida interior, a la recerca de la felicitat, a la recerca d'experiències, espiritualitats diverses. I això què significa? Que no és que la oferta, per dir-ho així, religiosa s'hagi multiplicat, sinó que la recerca religiosa també ha augmentat. Durant moltes dècades els sociòlegs deien que la religió havia mort. Alguns de vosaltres us recordareu d'aquesta teoria. Aquests mateixos sociòlegs fa 15-20 anys van començar a dir no, ens hem equivocat. El que ha canviat no és que la gent no creu. Mai potser a la història de la humanitat no havia més recerca de sentit i de transcendència. El que ha canviat és la forma de viure la religiositat. Les institucions han perdut força, la recerca espiritual ha guanyat o ha augmentat profundament. Això us ho dic perquè és un dels punts que vam parlar, que dèiem que aquesta pluralitat no prové només de l'augment de gent del respecte, també ve de la curiositat que moltes persones que són d'aquí, nascut aquí, en famílies tradicionalment catalanes, troben en diverses tradicions religioses. L'altre punt que també està sobre la taula i que forma part d'aquest marc referencial que trobareu al document, era sobre les diverses maneres, com definir les diverses maneres d'entendre el fet religiós dintre de la societat contemporània. El document presenta dues, la laïcitat i el laïcisme. Jo reconec que insistia i que se n'hauria d'afegir una, que és una tercera, que seria el fonamentalisme. El fonamentalisme és com la caricatura de la
de la no tolerància, és a dir, absolutament tot queda mesurat per, pel fet religiós, absolutament tot, o sigui, la part d'estat, serveis socials, tot queda, determinat per, i per un grup religiós, no, no múltiples grups religiosos, sinó només per un. Però la, les altres formes d'entendre aquesta de formes de gestionar el, pluralisme religiós, un seria el que anomenem la laïcitat, que defensa una, diguem, una organització política de la societat amb una separació clara entre el poder polític i el, el religiós, i l'altre seria el laïcisme, que limita la, dimensió religiosa a l'esfera privada, la manté exclosa de la pública, és a dir, exilia el tema religiós de l'àmbit públic. Diu, si vols parlar de religió, parla amb tu mateix o amb la teva gent, però això no incumbeix a l'àmbit social i públic. Òbviament, com us podeu imaginar, era clara l'opció per un apropament a la laïcitat, no al, al laïcisme, entre altres coses, perquè qualsevol forma de creença implica unes conseqüències de tipus social, familiar, etc, etc. No, no es limita a una vida interior de pregària, etc. O sigui, precisament amb el document que estem treballant ara, us en parlaré si tenim temps més tard, un dels punts que subratllem és evidenciar com les diverses tradicions religioses, fins i tot aquelles que porten molt poc temps dintre del nostre context geogràfic, aporten a la seva manera i, en principi molt clar, millores a la societat. Podem no estar d'acord amb com pensen o com vesteixen o com s'expliquen o on viuen, però que hi ha una aportació positiva, sí que hi és. I el document que estem treballant precisament vol constatar això. I aquest és l'altre tema que es troba en el context de la gènesi del document. Vam discutir i vam acordar que el document havia de tenir un to optimista. És a dir, no, els que ens dediquem als temes de religió, societat, aquestes coses, potser els de l'àmbit del dret no tant, però, els que ens dediquem a aquests temes tendim a, una mena de pessimisme sistemàtic, és a dir, que les coses van malament i aniran pitjor. No? Això és perquè ens fiquem en realitats de vegades una mica crues. Però amb, el document vam acordar el que cal presentar és una dimensió positiva i que ajudi o col·labori a fer conèixer o promoure aquest esperit positiu. Un dels punts que vam trobar importants en aquest sentit és un principi que trobareu al llarg de tot el document i espero al llarg de tots els documents que, treballi la, el Consell Assessor, que és un apropament a una ètica positiva per part de les religions. Això té un doble significat. Un, que el que fa tot individu que pertany a una tradició religiosa, per principi, ho fa amb bona voluntat. No entrem amb el judici de dir és que ho fa perquè és dolent. No, ho fa amb bona voluntat. Potser que s'equivoqui, potser que les conseqüències siguin dolentes, però l'adhesió a una forma de fer no és, o almenys volem creure, que no és una forma de dolenteria. És un apropament, diguem-ne, personalment positiu. I l'altra qüestió és que si aquesta forma d'actuar, de fer aquesta ètica comuna o transversal present a, les diverses tradicions religioses és real, una comunicació entre les diverses tradicions religioses i les tradicions religioses i la societat és no només possible, sinó que és importantíssima. I, aquest, és el, diguem, el punt en el qual crec que vam trobar la clau cap a on anar. En aquesta primera part del document, que us deia que és el, capítol primer fins al capítol 3, conclou amb, o acaba
amb una sèrie de suggeriments de criteris de discerniment a nivell ètic, no a nivell polític, sinó a nivell ètic, de cara a regular la gestió política de la diversitat religiosa en general, en l'esfera pública. Jo us confesso que quan vam redactar aquesta part volia molts de detalls, volia que s'expliquessin moltes qüestions, i va ser arran de les converses, de les reunions amb els membres del Consell, que vam acordar que era millor simplement estipular-les en poques línies i després treballar-les amb altres documents. Jo crec que aquests criteris de discerniment formen com tres nivells o tres parts. Uns que jo anomeno de caire més passiu, és a dir, que implica els grups religiosos d'una forma més passiva, que seria el simple respecte, és a dir, la tolerància, l'acceptar la diversitat. Després un nivell una mica més amunt, que seria un nivell més actiu, que implica no només la tolerància, sinó el coneixement mutu, és a dir, l'esforç d'anar cap a l'altre, almenys per saber què és el que pensa, què és el que diu, què és el que fa. I sobretot, i jo crec que aquest és o creiem que aquest és un dels fruits d'aquest coneixement, és la deconstrucció dels prejudicis. El moment que coneixes, que t'apropes, que no només coneixes de veure, sinó intentes entendre què pensa i creu l'altre, els prejudicis que tens se't van desapareixent. El coneixement és un dels seus sentits principals, és precisament aquest. I després, un tercer nivell d'aquests diversos criteris de discerniment, que jo anomeno més interactius, que van més enllà de la tolerància, més enllà del coneixement, i que ja arriben a un nivell potser més més alt, que és aquest treball per tenir cura d'aquests diversos grups i sobretot perquè tots tinguin les mateixes oportunitats d'expressar-se, de poder treballar, de viure la seva fe, òbviament sempre que no vagi en contradicció amb les normes jurídiques i socials, etc. etc. Doncs aquesta primera part més o menys engloba, espero no estar revelant cap secret quan parlo de les reunions que tenim. La segona part, que com us deia va del capítol 4 al capítol 6, és per l'opció per la laïcitat, o sigui, l'organització política de la societat amb una separació entre el poder polític i religiós, però no amb una privatització de la realitat religiosa. I un altre tema que també intenta fer el document amb poques pàgines és una comprensió de la llibertat religiosa, és a dir, aquest principi, com diu l'article 18 de la Declaració Universal dels Drets Humans, que defensa la facultat de decidir de l'individu o del col·lectiu a nivell públic o privat de la manera de manifestar les pròpies conviccions, com un altre dels aspectes claus del document. Després, un altre aspecte que es treballa amb aquesta segona part, i és el que posteriorment va donar peu al títol del document, és el tema de la construcció d'una cultura pública comuna, és a dir, on totes aquestes diverses tradicions religioses puguin conviure i expressar la seva forma d'entendre el món i la seva forma de fer, amb el concepte de la societat oberta. Això vam discutir una mica el tema de la societat oberta perquè no teníem massa clar si era el concepte més apropiat. El concepte de la societat oberta ve de dues tendències filosòfiques. Una és el filòsof francès Henri Bergson, que va ser el primer que va començar a parlar de la societat oberta, i posteriorment el que la va fer més popular va ser Karl Popper, que en defensa de la societat oberta proposava un model que anés
més enllà dels totalitarismes, els autoritarismes, etc. Fins i tot, com sabeu, Popper arriba a plantejar si la democràcia no arriba en un cert moment a ser totalitarista d'alguna manera. Doncs aquesta forma d'entendre la societat oberta, almenys la manera com el document expressa la comprensió de la... és un ideal en què el govern constituït actua de forma dialogant i de forma tolerant amb mecanismes polítics que es fonamenten en la flexibilitat, perquè hi ha la possibilitat de canviar-los per mitjà del diàleg, i sobretot la transparència. Aquestes són la base del principi que vam estar treballant. I després, un altre punt que diverses vegades va sortir des de perspectives diferents, antropològica, social, etc., va ser la manera com s'entén la aconfessionalitat de l'Estat. O sigui, quan diem l'Estat ha de ser aconfessional, a què ens referim? A que no pot tenir cap relació amb una institució religiosa? O a que si al Parlament es diu la paraula religió salta l'alarma perquè no es pot esmentar absolutament res de la religió? I això es prestava a moltes interpretacions que molt sovint apareixen als mitjans de comunicació, i això, però que vam decidir que s'havien de concentrar en quatre principis, o sigui, per definir aquesta comprensió de la confessionalitat de l'Estat. En primer lloc, la no confessió vol dir que l'Estat no opta per cap confessió en concret. Individualment, els polítics poden tenir la confessió que forma part de la confessió que vulguin, però l'Estat com ell mateix no opta per cap d'aquestes confessions. En segon lloc, que la llibertat religiosa que s'aplica no significa només que la gent pugui exercir el culte o la llibertat de culte, sinó que també té llibertat de manifestar les pròpies idees, etc. En tercer lloc, la no ingerència del poder polític sobre les decisions de caire religiós. El polític o l'Estat no és un teòleg que ha de decidir sobre què creu o no creu una societat. Hi ha estats, no tenim temps de parlar, però hi ha estats en el qual això s'ha intentat fer, però no ho és. I després que l'Estat ofereixi un marc garant de les condicions de diàleg igualitari. I l'altra gran part, que jo crec que és de les aportacions més importants del document i que d'aquí a poc us en parlarà la doctora Maria Teresa Areces, entre altres coses he de dir, no dic cap secret, però va ser ella l'autora de la part jurídica, que jo l'admiro profundament perquè està enmig de tots aquests filòsofs, teòlegs, historiadors, sociòlegs, que va cadascú al seu aire, i ella va obtenir o va poder posar-nos en ordre, i això diu que les dones no tenen autoritat, i es va posar en ordre i realment es va fer una reflexió molt profunda i que es veu en el resultat del document. Per tant, aquesta part la deixo amb l'explicació que ens farà ara, i finalment aquesta part acaba amb unes recomanacions generals. La conclusió simplement resumeix els objectius del document. Però voldria amb això portar-vos cap a la conclusió de la reflexió que us he intentat fer sobre la gènesi o els diversos punts que han portat a l'elaboració d'aquest document, els temes que es van discutir, els dubtes que hi teníem, etc. I és que la proposta que fa el document és d'uns principis bàsics, però molt elementals, del que significa l'essència per poder creure no només o realitzar una convivència entre les diverses tradicions religioses present al nostre país, sinó per arribar fins i tot a un reconeixement i a una col·laboració entre les diverses tradicions religioses en bé de la societat en general, no només de les comunitats religioses, sinó en bé de la societat en general. Això implica moltes dificultats. Des del punt de vista comunicatiu,
els canals de comunicació entre el govern i aquestes entitats, què és una entitat religiosa? O sigui, alguns dels meus amics em diuen perquè en lloc d'escriure i parlar de temes de les religions, per què no fundes una? Segur que et faria ric, no? O sigui, que tu crees una religió nova i fas coses així. I clar, què és una religió i fins a quin punt podem jutjar si aquesta religió és positiva o no, o que sigui, això ni correspon a l'Estat ni correspon a les altres religions de determinar-ho. Però aquest, l'única eina que tenim per poder-ho determinar és l'eina jurídica. Les altres apreciacions teològiques, el que sigui, no les podem aplicar en aquest sentit. Però per un altre costat, l'esforç que fa el document i que fa el Consell, o que fem el Consell Assessor, és intentar treballar per evidenciar, fer evidents els elements positius, que no vol dir que no existeixin els negatius, però els elements positius que les diverses tradicions religioses contribueixen, amb les que les diverses tradicions religioses contribueixen de cara a crear una societat millor. I això implica dues coses. Una, superar la situació d'excepció, el que us deia al començament de quan estudiava a Roma. El musulmà, el jueu, és una excepció. No, hem d'anar més enllà. No és una excepció, és part, estan a casa, és part de la nostra societat, encara que no la coneguem, però és part de la nostra societat. I l'altra, treballar, i aquí és on crec que tenim la feina per més temps, és l'intentar no només reconèixer el potencial i els valors de totes aquestes diverses tradicions religioses que ens trobem ara a casa nostra, sinó el poder-les fer treballar conjuntament amb objectius encara més alts. Però això és un recorregut que encara tindrem molta feina per fer. Moltes gràcies.